Tot el que signifiqui sentir alguna cosa és benvingut a la meva vida. Per això, no em preocupes. Hi ha un cas documentat a finals dels anys 90 en una granja de cérvols... Estàs intentant relacionar això amb el que t'he dit abans, del que ens passa a nosaltres? No ho sé. Comprovem si és veritat que està passant alguna cosa o són només normalitats.